bastant gent nova i són els nostres mitjans d'estudiar. Ja han arribat els dibuixos d'avui? No, ara no. Vinga, va, a treballar! Us penseu que els dibuixos són sols per la màgia, eh? Per trobar l'excel·lència cal tenir paciència, cal un pinzell més estret, caldrà de fer fet que quedi ben net. Cantar és un gran art, fem un traçat precís com la punta d'un dard, marquem aquesta línia, l'extrem de la figura. Pintar és un gran art, aplanem de color cada espai, cada part, trobem el to exacte, el gruix i la textura, hem d'estar sempre a l'altura. Al departament de tinta i pintura necessitem el millor resultat. Quin percentatge de groc he de posar pel color de referència? 60? 64 de groc i 36 de verd. I aquesta taca? Ho sento. Canvia l'acetat i torni a començar. Necessitem calcar i pintar amb rapidesa, sí, però amb precisió extrema. Concentració, sisplau, concentració. Amb permís, vull molestar. Benvinguts al departament de tinta i pintura. Bon dia, senyoretes. Bon dia. Alerta amb aquest vermell. Hauria de ser més fort. Sí, disculpa. Ara que ho diu. Què fes, home? Anem a contrarrellotge, però no ho tindrem. És el que tocava. Hem de donar el màxim. No! Hem de donar més que el màxim. Som una gran família i junts ho aconseguirem. No cal que recordi la importància del color en aquesta pel·lícula. Si hi ha qualsevol cosa... Molt bé. Sí. A treballar, senyoretes! A treballar! Fem dibuixos, temps de dibuix. Fem dibuixos, temps de visual. La seqüència seguida. Fem real. Anem malament de temps. Què? A veure. Excel·lent, exacte. Que tingui vida, que respiri. Molt bé, està bé. Sí. A veure. No, això no porta res. No, torna a portar. No, noi, recordem. Quan dibuixeu un personatge, no dibuixeu el que fa, dibuixeu el que pensa. És màgic, instant d'inspiració. És màgic, és la meva passió. És màgic, instant d'inspiració. És màgic, és la meva passió. Semblava un plantejament dins el món. Potser fallava aquest dibuix tan mal, però pura doncs tenia potencial. Semblava real, no vaig llançar idees. El tractes al paper, no portes detalls. Espera, com saps que ho he fet amb màquina? Entre els dibuixants es coneixen el nas. Màquil, aquesta setmana cobraràs la meitat del sou. Si no em sembla més costós. No, bones idees. Què passa? No us agrada xiular tot el No! Estimat, poder parlar un moment? Vull dibuixar tot el que diferencia entre una bona idea i una bona idea. No me'n puc mateix que la resta. Estimat, Bones idees! A treballar! vols dir que calia? Per trobar l'excel·lència cal tenir paciència, cal corregir en privat. Te'n pugui, sí, sempre el dius, però Lili, si he de fer aquesta pel·lícula en 3 mesos, no tinc temps per a aquesta retenció. Gràcies. Sempre ho dic. Una cosa, jo l'emprèn. De vegades una cosa no es pot separar de l'altra. Buongiorno! Vinga, Moretti! Oh, portes els dibuixos d'en Josep, Estic tots aquí, mio caro Giuseppe, i miei saluti, signor No, ja t'ha fet que diguis Walter. Walter. I a vostè també, signora. Ai, vostè sempre tan amable, moltes gràcies. Com es troba? Com està? Sabem que sí, ja no sabem. Ui, no ho sabem. Napoleó Militis, saps qui és pura? Però dibuixar l'ajuda molt, moltíssim. Senyora Moretti, aquest té les explicacions per fer els dibuixos a la madrastra que el senyor Josep hauria de fer per demà. I vostè avui haurà de tornar a venir quan haguem fet la sessió amb la model a buscar els esbossos. Grazie mille. Doni-li records i que recuperi aviat. Sì, grazie. Marcio velocemente cap a casa a portarli tot això. Ci vediamo. Arrivederci, nois. No només dibuixa bé, també té bon gust per les dones, aquest italià.